ser per temps portes, moltes que estem aquí, però ho farem tantes vegades com calgui per homenatjar les lleidatanes i els lleidatans que no només durant la guerra, sinó també després, a l'època de la repressió de l'exèrcit borbònic, l'exèrcit enemic de Catalunya, per cert, continua sent enemic de Catalunya, continua sent borbònic, doncs va infligir a la ciutadania de Lleida, una ciutadania com la de Catalunya que pel pecat de ser catalans i catalanes i voler ser catalans i catalanes, històricament han patit. Van patir durant la guerra de successió i el patiment, diguem-ne militar, va acabar el 1707, però va continuar el civil, que encara va ser més greu i més sagnant. Van patir també durant la guerra civil, justament en guany també fa 65 anys. De primer, la batalla de l'Ebre, primer perquè és la més important, però que ens va tocar més aquí nosaltres va ser la batalla del Segre. I també doncs, ens va tocar patir els lleidatans i lleidatans, i a més va ser la via d'entrada en Lleida de l'exèrcit victorianista. Per tant, fixeu-vos quin paper més important, però amb aquest fet més trist, ens ha guardat la història de les lleidatanes i els lleidatans. Aquesta ha de ser, diguem-ne, la porta d'entrada a la caiguda definitiva de Catalunya. Per tant, una diada com la d'avui, la del 1 de setembre, és una diada que s'ha de remembrar. Ha hagut diades molt importants que han entrat al final de la història. La de 1977, que representava la sortida del malson del franquisme. La del 2012, que va ser, em sembla, el tret de sortida, va ser la diada de la joia, de l'il·lusió de la gent. I el que sens dubte que serà avui, la diada de 2013, que serà ja la diada de la meta definitiva d'un poble que camina de forma, en algun moment, fins i tot per culpa del seu dirigent, una mica encara estantista, però sembla que al final decidida i ferma cap a l'alliberament nacional. Un alliberament nacional que és indestriable de l'avenç social, és indestriable de les millores en l'àmbit de la política, de l'economia, evidentment dels sistemes productius, i al mateix temps ho és perquè no només representa el poder gaudir d'unes finances del 100% del nostre país, que els nostres diners es quedin al 100% del nostre país, sinó també perquè representa una oportunitat de començar de nou. Una oportunitat d'escriure sobre un paper blanc unes noves relacions socials, un nou sistema polític més transparent, més participatiu, més assequible als principis bàsics de la democràcia, però al mateix temps també un nou sistema de relacions laborals, un nou marc laboral, un nou marc de finançament, fins i tot, de les administracions públiques, i aquí aprofito també per cobrar la cunya del món municipal. Justament el procés d'independència ha de permetre també tenir uns nous ajuntaments. I no estic parlant de nous regidors i regidores. Estic parlant de les administracions locals. Les administracions locals que les haurem de girar conjunts i precisament amb el procés de constitució de la República Catalana tenim una magnífica oportunitat per fer una administració local més eficient, més eficaç, més transparent, més assequible a la ciutadania i, per què no dir-ho també, en definitiva, més pensada en les necessitats de la gent, no tant en els interessos polítics dels governants, però sobretot en les necessitats de la gent, que és indiscutible que estan patint i durant algun temps també haurem de patir. Perquè, companyes i companys, nosaltres ho tenim clar, però la ciutadania ha de tenir clar que l'endemà de la independència, evidentment, que no després no se resoldrà, però que si hem de triar
ha entre agradar la societat o fer un país nou, estem en una mala tria, perquè són dues coses indestriables. De la mateixa manera, abans de la guerra civil, hi va haver aquell intens debat entre si fer fins a la guerra, fer fins a la revolució, i al final no fer una cosa ni l'altra. Entenem que és el procés cap a la independència, hem de fer la lliçó, i no aturar-nos a discutir de si primer hem de fer un país millor i després fer la independent, o si primer fer la independent i després fer la lliçó. No? La nostra opció és claríssima. Justament la independència és l'eina per portar la lliçó. Dit això, amigues, amics, esperem que el to vindicatiu dels 11 de setembre a poc el anem canviant per un to constructiu, i no perquè canviem nosaltres, sinó perquè canviarà el país. I en aquesta esperança i en el record dels ciutadans i ciutadanes del nostre país, però també el record que no s'ha de fer per la legalitat d'una fita important, d'una data històrica, va ser l'any 1914 per Catalunya, ho va ser el 1973, malauradament també per Xile, per l'ascensió del feixisme i l'arrenament del govern en visit democràticament. Ho va ser també l'any 2001, que es va enganxar molts aquell atac a les persones preparant la manifestació per la nostra quina hora, i ho va ser el 2012, insisteixo, però sobretot per als catalans ho ha de ser els 2013. I en aquest desig i en aquesta voluntat que a mi proposi, permeteu-me que aquí visca Catalunya! Visca!